Avui a l'espai d'entrevista ens acompanyen tres persones. Parlarem de música, més concretament d'un instrument, de la bateria. Per fer-ho, ho fem parlant, vaig per ordre, amb Joel Ferrer, professor del taller de metal del Conservatori, amb André Mayós, el professor del Conservatori de Perpinyà, benvingut de nou, André, i amb Luis Blanco, és el director d'Escola de Música Jam Session de Barcelona. Parlem doncs d'aquesta segona edició, m'explicàveu doncs que tot plegat és un projecte pioner. Es decir, explica una mica de qué se trata todo. Sí, es la segunda vez que se celebra este acuerdo entre el Conservatorio de Perpiñán y la Escuela Jam Session de Barcelona, a la que también tenemos muchos alumnos de aquí de Girona, también de Banyoles, de Figueras. Y bueno, es un proyecto pionero porque es la primera vez que se celebra en el país un encuentro entre escuelas oficiales que ofrecen diplomas de música rock y de metal. Porque hasta ahora solamente habían diplomas de jazz y de música clásica, pero los diplomas están introduciéndose ahora mismo en Europa. Nosotros hemos sido una de las escuelas pioneras, bueno, somos la primera de alguna forma porque nos ha tocado, no por otra razón. Y bueno, y tenemos buena relación con el Conservatorio de Perpiñá, con André desde hace muchísimos años, porque ha venido a Jam Session a hacer varios clinics. Y con Joel, y tenemos alumnos comunes, y participamos en los tribunales, y entonces esto es una experiencia fabulosa para que los chicos, y una oportunidad genial para que toquen rock y la música que les gusta. Pot ser que aquestes vessants, diguéssim, de rock o de metal, potser hagin tingut cada cop més adeptes i per aquesta raó s'hagi volgut canviar aquesta tendència que fins ara, el que deies, que aquests exàmens no estaven valorats com tocava? Bueno, el problema que ocurre es que normalmente las medidas que adoptamos gubernamentalmente siempre van un poco por detrás de las necesidades sociales. Esto es así. Entonces, también en la música. Sí, sí, y también en la música. Entonces, ¿qué ocurría? Que esto era una necesidad social. Los alumnos tienen que sentirse identificados con los estudios de música que van a hacer, con las necesidades sociales que tienen y con los gustos personales. Entonces, el departamento de rock y de metal del Conservatorio Perpiñán es una de las de los departamentos pioneros en llevar a cabo este proyecto para que los chicos se sientan identificados con la música que les gusta. Y nosotros en Cataluña también hacemos el mateix. El mateix, molt bé. André, una vegada més, doncs, el que dèiem, ens havies vingut a parlar d'aquest festival que va tenir lloc a Perpinyà i ara m'esmentaves això, que aquesta és la segona edició d'aquest que presentem ara, que en teoria primer va anar a Barcelona, ara ve a Perpinyà, és una mena d'acord per agermanar-nos una mica, per dir-ho així. Sí, bueno, jo allà a Perpinyà soc chef d'estudis de la bateria, però també del metal. Però tot això fa part d'una cosa que es diu Departament de Músiques Actuals. I l'any passat van anar a tocar amb els alumnes allà a Barcelona un programa de rock, bueno, cada un tocava el que volia, però un programa de cada escola. Però ara ho fem un programa junt. Bueno, preparem els alumnes de Perpinyà i de Barcelona per tocar temes i, bueno, aquesta vegada se barrejaran. En vez de que sigui un grup de Perpinyà o un grup de Barcelona, seran barrejats. Tot barrejat. Doncs, el 12 hi haurà tres parts dins del concert, és això, Lluís? Això, parlem del programa també, perquè situem una mica la gent, que és el que es trobarà, com deia l'André, el dissabte 12. Pues sí, se hace primero, hay una actuación de los grupos de Perpiñán, una actuación de los grupos de Barcelona, y luego lo que se hace es tocar un repertorio conjunto entre los alumnos de las dos escuelas que todavía no han tocado juntos ni han ensayado juntos. O sea, que es a ver a qué sur. Exacto, sí, a cada uno se ha preparado las canciones por separado y entonces allí veremos lo que ocurre, ¿no? Pero bueno, esto proporciona cierta tensión que siempre es beneficiosa, porque cuando practicas algo que ya sabes, esto es un tipo de interpretación, pero cuando tienes que interpretar algo que no has podido prepararte, proporciona una tensión especial añadida que también es interesante. Entonces los alumnos... Ja ens passa, quan treballem sota pressió estem com més atents i potser ens impliquem més, no? Exacto, eso es pasa a todos, Entonces esto es en esta ocasión, en esta segunda edición, le hemos querido hacer también un concierto sin haberlo preparado y con gente que todavía no se conoce.
El que dèiem, ens deies a l'inici que hi havia participants d'aquí, de les nostres comarques. Per fer-nos una idea més o menys del nivell que tenim actualment o si cada cop també hi ha més gent que s'interessa, potser també per la proximitat d'anar, en aquest cas, a Barcelona o bé a Perpinyà, no? Que tenim allò, estem com en un punt mig, no? Els gironins, sí, que sí. Anem a conservatoris d'aquí o d'allà perquè estem ben pues situats. Pues sí, porque mira, nosotros tenemos alumnos y profesores que estudiaron aquí en Perpinyà. De hecho, el jefe del departamento de batería de mi escuela fue alumno de André Maló y bueno, después de muchos años de pedagogía se establece una amistad también. Exacto. Entonces esto es un punto de conexión. Entonces, es decir, que la relación que tenemos es desde hace ya muchísimos años y creíamos que había que aprovecharla en beneficio de los estudiantes y de los alumnos y de las tendencias que más les están entusiasmando, ¿no? Claro, está claro. Doncs res, en pocs segons que ens deuen quedar, per la gent doncs, que no ho conegui, per acabar d'animar-los, allò fer una crida i dir doncs, tal dia, tal hora, veureu això, val la pena, i més informació suposo que via internet. Sí, el dissabte 12 de maig el concert començarà a les 6 de la tarda, però amb un homenatge als grups Scorpions, Def Leppard, Van Halen, tot això serà una mescla de Barcelona i Perpinyà, i gent de Girona també. Exacte. Després hi haurà un concert amb la música de Bagans Mind, que és una música d'alt nivell, i després una actuació de rock de Barcelona. Voilà. Serà tota una nit rockera i, bueno, l'entrada és gratuïta. Per tant, no hi ha excusa. Perfecte, doncs el que dèiem, per gent que vulgui tenir més informació de forma ràpida a través d'internet, gràcies per acompanyar-nos a tots tres. No, gràcies a vosaltres, un plaer. I que sigui tot un èxit. Gràcies, fins la propera. Us esperen a tots, eh? Clar que sí. Doncs us esperen a tots, ja ho saben. Nosaltres ho deixem així, d'aquesta manera, ritme de bateria. Gràcies i tornem a les 8 amb més notícies. Adéu. No!
festival en aquest cas, que ha servit per posar en comú els coneixements musicals de joves músics arribats de diferents punts. Des de Girona, molts joves talents emergents han fet sonar a ritme de metal i també de rock les bateries, baixos, guitarres i veus en un concert que, sense assajar, ha volgut reunir a l'escenari aquests joves de diferents escoles. Ha estat un intercanvi musical el que s'ha viscut aquest cap de setmana prop de Perpinyà, a un municipi anomenat Baó. Són joves músics de diferents punts del territori, gironins, barcelonins i francesos, que han posat en pràctica tot allò que saben de música, sense necessitat d'entendre's amb paraules. El més trencador és el tipus de format d'aquest concert, i és que malgrat ser músics del conservatori, aquí no sona la música clàssica, sinó la rock i la metal. Aquest és un moviment mundial, que és el rock metal, i jo estic molt content d'aquesta proximitat amb professors de diferents escoles, perquè per als joves és molt important de tenir altres joves que toquen la mateixa cosa que ells, o coses diferents, per s'informar, per fer intercanvi de material musical, de material també d'ideologia, de tot això. En aquest conservatori estudien molts gironins provinents de diferents punts com Palafrugell, Banyoles, Girona o Figueres, que per la proximitat del territori i la qualitat de la formació esdevé aquesta una bona opció pels aspirants a músics. El projecte musical és pioner arreu de l'estat espanyol, i és que per primera vegada s'han reunit dues escoles oficials de música, el conservatori i l'escola Jam Session, per oferir una titulació de rock i metal en forma de diploma. El reconeixement d'aquests dos gèneres de música, de rock i metal, no s'havia donat mai abans i tot just ara comença a introduir-se a Europa.